Este matí s'ha fet la darrera visita d'obres després de les excel·lents actuacions al Castell d'Ulldecona. També hem estat presents Ràdio Llacona, que hem acompanyat a l'alcaldessa del municipi, Núria Ventura, i, com no, l'arquitecte director dels treballs, Carles Brull. Tots dos, al finalitzar la visita d'obres, han atès els mitjans de comunicació. Val a dir que el Castell d'Ulldecona és un conjunt fortificat declarat bé d'interès cultural i on s'ha treballat i molt en la seva restauració. El Castell d'Ulldecona, en l'apartat històric, val a dir que va ser conquerit l'any 1148 per Ramon Berenguer IV i concedit després a l'Orde de l'Hospital, que va construir els edificis més emblemàtics, la Torre Rodona i la Torre Quadrada, entre d'altres actuacions, com l'església de Santa Maria dels Àngels, les dependències domèstiques o les restes de l'antiga fortificació àrab construïda entre els segles VIII i XII. Per tant, a hores d'ara, hem d'escoltar tot just a l'arquitecte de les obres, Carles Brull, i després a l'alcaldessa ulldecona, Núria Ventura. Un dels objectius principals d'aquesta actuació era en realitat consolidar les estructures històriques que des de la seva adequació inicial, ara fa prop de 20 anys, havien anat patint tant el desgast propi del temps, no?, la degradació, com algunes accions antròpiques que havien fet que caiguessin pedres i que les estructures doncs, presentessin un aspecte una mica difós. No? Però s'ha utilitzat també aquesta actuació per incidir en la millora de les condicions de visita del monument, tant pel que fa a la seguretat i comoditat dels recorreguts de visita, com a la comprensió del monument. Pel que fa a la consolidació, el que s'ha fet és, bàsicament, recol·locar amb criteri arqueològic les pedres que havien caigut, fer rejuntats de paraments, coronaments, recalços. En aquesta línia el que ha sigut molt important és la consolidació de les tàpies. Les estructures de tàpia que hi havia al castell són estructures molt febles que corrien el risc de desaparèixer en poc temps. Llavors s'ha fet una actuació intensa en aquest sentit per a preservar-les i que a més se poguessin comprendre millor. Pel que fa a l'adequació de la visita, sobretot s'ha treballat amb el recorregut que fan els visitants, millorant, per exemple, els paviments de l'accés, que presentaven una superfície irregular i força incòmoda. S'ha recuperat un esgraonat històric del castell, cosa que ho fa més còmode. S'ha instal·lat passamans per a aquelles persones que tenen problemes de mobilitat. I s'ha implantat una il·luminació perquè, fins i tot a la nit, es pugui fer aquest recorregut. El problema de l'aigua és l'aigua és un agent que sempre aquí i en tots els monuments desencadena mecanismes de degradació, aquí com en tots els que afrontar. Senzillament era per esmenar aquest problema s'ha fet coronaments de morter de calç als murs, els rejuntats que abans hem parlat i a la tàpia, com hem explicat, s'ha consolidat i la consolidació pel que fa a l'aigua consisteix en aquest cas en segellar l'entrada de l'aigua a aquests nuclis de fang de les tàpies. No? Sí, bueno, una de les característiques d'aquesta torre és que encara conserva una potència de prop de 2 metres, 2,5 metres, sense excavar. No era l'objectiu d'aquesta actuació fer aquesta intervenció arqueològica, però aquest farciment suposava un problema de conservació important. De fet, era el que estava provocant que la tàpia es degradés de forma molt accelerada. Per evitar això, el que sí que s'ha fet és instal·lar una coberta protectora, en teoria provisional, però que s'ha fet de tal manera que sí que permeti a l'excavació interior d'aquesta 2,5 metres de potència, que ens descobriria com era la torre a l'interior, ara no ho sabem, no? Ens descobriria el nivell d'ocupació original, que sí que sabem que està més baix per les espitlleres que hi ha perimetrals, i aquesta coberta, en realitat, en funció del resultat del que surti d'aquesta excavació, en realitat s'hi pot acabar convertint en una coberta permanent, i de fet s'ha tractat
amb molta cura el seu disseny perquè pugui ser així. La idea era, com ha explicat Carles ara, poder que els recorreguts turístics que fèiem al castell siguin més còmodes, siguin més segurs i que la pròpia obra en si ens ajudés també a explicar aquesta evolució històrica d'un lloc molt important pel que representa per a Ulldecona. Evidentment, ara, després d'aquest temps de parada, podríem dir reemprendrem aquestes visites, sent conscients que el castell és un actiu històric patrimonial molt important per a Ulldecona. A més, aquest any estem de celebració en el 800 aniversari de la donació de la Carta Pobla i en tota la programació que preparem, evidentment, el castell tindrà un lloc protagonista dins de tot l'any. Bueno, ara hem acabat una obra molt important que a més feia molta falta perquè després de 20 anys d'intervenció calia fer la consolidació de totes les estructures que heu pogut veure i ara estem començant a planificar ja el que són noves fases d'actuació també. Ara l'arquitecte feia referència a el que és l'excavació de la Torre Andalusí, però també tenim pendent tota la rehabilitació de tota la muralla i la nostra voluntat és seguir optant a altres subvencions, sigui a través de l'1,5% cultural com hem fet en aquesta fase, sigui a través d'altres línies de subvenció que puguen seguir perquè puguen sortir per tal de continuar fent actuacions importants al castell. De quan ha sigut el pressupost? Estem parlant de 250 i poc, aproximadament, finançat en aquest cas en diferents fons, per una banda l'1,5% cultural del Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, que antigament ja havia invertit també a través d'aquesta línia al castell d'Ulldecona, després a través del Pla de Foment del Turisme de la Generalitat de Catalunya i en fons propis de l'Ajuntament, que és qui ha completat la inversió total.